Hola, hola, benvinguda, benvingut, sóc la Laia. Aquesta és una classe de ioga curta dissenyada per als matins, per ajudar-te a agafar energia, per despertar-te, per poder-te moure en el teu dia amb més equilibri i amb més capacitat per notar com et sents a cada moment, per poder ajustar les coses que fas, les coses que no fas, com parles, com et comuniques, com respons. Pots començar en la postura del nen. Ajunta els dits dels peus, separa una mica els genolls i du els malucs cap endarrere, cap als talons. Pots dur les mans al terra, fent un coixí i posar-hi el front. O si ho vols, pots estendre els braços endavant i baixar el front al terra. Dona't un moment per arribar a la teva pràctica. Inhala pel nas i exhala pel nas o per la boca. Dues vegades més, inhala. Exhala. Una vegada més, inhala profundament pel nas. I exhala completament pel nas o per la boca, relaxant-te, deixant anar una mica de tensió, encara que sigui un 1%. Et pots quedar sense moure't, si ho vols, comença a moure't d'un costat a l'altre, movent els malucs, fent un petit massatge al front, d'un costat a l'altre, inhala. I exhala. Atura't al centre. I comença a aixecar el cap del terra, allargant els braços endavant si encara no són aquí, inhala. I a l'exhala torna a baixar el pit i el cap cap al terra. Dues vegades més, inhala, eleva el pit, eleva la mirada. I exhala, relaxa't cap a terra. Darrera vegada, inhala i exhala. Inhala, eleva una mica el pit, du les mans cap a tu i a poc ajunta els genolls l'un amb l'altre, asseient els teus talons. També et pots donar un moment per elevar-te dels talons i et pots quedar aquí, és el que et vagi millor a les cames. I a l'inhalar, braços cap als costats i cap amunt, uneix els palmells de les mans i a l'exhalar, mans davant del cor. Dues vegades més, inhala, braços cap als costats i cap amunt, uneix les mans i exhala, mans unides davant del cor. Darrera vegada, inhala i exhala. Mantén les mans juntes i a l'inhalar du les mans cap endavant, allargant els braços, i a l'exhalar comença a allargar el braç dret cap endarrere i segueix-lo amb la mirada. Inhala, torna al centre, ajunta les mans i exhala, comença a obrir el braç esquerre cap al darrere, segueix-lo amb la mirada. Torna al centre, puja tots dos braços cap amunt, inhala i exhala, du les mans als malucs, eleva els malucs dels talons i si vols, du els dits dels peus al terra per començar a crear una mica de sensació a les plantes dels peus. Du els colzes l'un cap a l'altre, inhala, elevant una mica el pit i exhala, prem els malucs una mica endavant, obre més la part de davant del cos. Una respiració més aquí, inhala. I a l'exhalar, a poc, du les mans al terra, canvia el pes del cos una mica endavant, postura de la taula. Mou els malucs d'un costat a l'altre. Mou l'esquena, les espatlles, el coll. Respirant, observant com et sents aquest matí, inhala. I exhala. Atura el moviment, mou les mans una mica cap endavant i mantén els malucs damunt dels genolls. Ves baixant a poc el front cap a terra, no cal que hi arribi. I algunes persones potser volen dur el pit cap al terra i la barbeta cap al terra. Una respiració més, siguis on siguis, inhala. I exhala. A poc eleva't. Canvia el pes del cos cap endavant i porta tot el cos al terra. Fes un coixí amb les mans, baixa el front a les mans o si ho vols, du una orella al terra. Mou les cames i els malucs d'un costat a l'altre, respirant. Una respiració més, inhala. I exhala. Du les mans a sota de les espatlles, colzes cap endarrere, inhala, eleva el pit. I exhala, du els malucs cap endarrere, dits dels peus al terra
i porta els malucs cap als talons tant com vulguis fins que comencis a sentir la sensació als peus. Mou-te d'un costat a l'altre. Inhala i exhala. Du les mans cap a tu, eleva els malucs dels talons, inhala, braços cap amunt. Exhala, mans unides a davant del cor. Extén les mans cap endavant, inhala. Exhala, obre el braç dret, gira't cap a la dreta. Torna al centre, inhala. Exhala aquest cop, obre el braç esquerre, mira cap a l'esquerra. Inhala, torna al centre, du els braços cap amunt. Exhala, mans al terra, canvia el pes del cos cap endavant. Aquesta vegada vés a la postura de la planxa, amb els genolls al terra o eleva'ls, és el que tu vulguis. Inhala. I exhala, baixa genolls, pit i barbeta al terra. Baixa tot el cos al terra, peus en punta, mans a sota de les espatlles. Inhala, eleva el cor, postura de la cobra. Exhala, torna a baixar a terra. Dos cops més, inhala, eleva el cor. Exhala, baixa. Una vegada més, inhala. I a l'exhalar aquest cop, malucs cap endarrere, et pots quedar a la postura de la taula o dits dels peus al terra, eleva els genolls, postura del gos de cap per avall. Inhala pel nas. Exhala pel nas o per la boca. Dues vegades més, inhala. Exhala. Darrere, inhala. I exhala. Comença a dur les mans, a poc a poc, cap on són els teus peus, caminant les mans cap a la part posterior de la màrfega. Pots mantenir les mans al terra o a les cames, inhala, allargant una mica la columna. I a l'exhalar, plega't una vegada més. Flexiona bé els genolls, així pots dur la panxa més a prop de les cuixes, relaxant el cap. Et pots moure una mica endavant i endarrere, si et serveix. Inhala profundament i exhala completament. Prem els peus fermament a la terra, inhala, braços cap als costats i cap amunt, extén pels costats del cos fins a les mans i exhala mans davant del cor i després du els braços al costat del cos. Dóna't un moment per moure't endavant i endarrere, canviant el pes del cos, equilibrant-te. Inhala, braços cap amunt. Exhala, mans davant del cor, flexiona els genolls, mans cap a la terra. Relaxa el cap. Inhala, allarga una mica la columna. I a l'exhalar, du les mans una vegada més cap endavant. Troba la postura del gos de cap per avall, Adho Mukha Svanasana. I a poc a poc, baixa els genolls al terra, postura de la taula. Inhala, porta la cama dreta cap endarrere. Pots deixar que els dits del peu es quedin al terra o que flotin. I exhala, du el genoll dret cap al pit i a poc, peu dret entre les mans. Si no hi arriba tot sol, pots agafar el teu turmell amb la mà i ben a poc, du el peu més endavant. Pressiona el peu dret contra el terra i et pots quedar amb les mans al terra, al genoll, si ho vols, i elevar una mica el pit. Et pots quedar aquí o a l'inhalar, du els braços cap amunt, uneix les mans i a l'exhalar, mans davant del cor. Extén els braços endavant, inhala. I a l'exhalar, obre el braç dret, fes una torsió cap a la dreta, pots seguir la mà amb la mirada o mantenir la mirada al costat o endavant, el que et doni millor equilibri. Inhala, torna al centre, puja els dos braços cap amunt i exhala, mans al terra, al costat del peu dret, cama dreta endarrere. Canvia el pes del cos endavant, manté els genolls al terra o eleva'ls, planxa, inhala. I exhala, genolls, pit i barbeta o ben a poc, en una peça, baixant, 4, 3, 2, 1, flota, inhala, eleva el cor, postura del gos de cap per amunt o cobra, el que escollis, i exhala una vegada més, postura de la taula, o si ho vols un moment, gos de cap per avall. Inhala pel nas, exhala pel nas o per la boca, una vegada més, inhala, i exhala, torna a dur els genolls al terra, postura de la taula, inhala, cama esquerra cap endarrere, dits del peu a terra o flotant. Exhala, genoll esquerre cap al pit, peu esquerre entre les mans, dona temps per arribar a aquesta postura. Pots mantenir les mans al terra o dur-les al genoll esquerre. Troba el teu equilibri i la teva estabilitat. I si ho vols, a l'inhalar, braços cap amunt,
I a l'exhalar, mans juntes davant del cor. Inhala, braços cap endavant. Exhala, braç esquerre es comença a obrir. Pots seguir-lo amb la mirada, si ho vols. Troba una torsió aquí. Respira. Inhala, a poc, torna al centre, braços cap amunt. Exhala, mans al costat del peu esquerre, cama esquerra al costat de la dreta. Molts malucs d'un costat a l'altre. Una vegada més, uneix els dits dels peus, separa els genolls i dels malucs cap endarrere per la postura de Balasana, postura del nen. Fes una pila amb les teves mans, un coixinet, o dur el front al terra. Inhala pel nas. I exhala pel nas o per la boca. Una vegada més, inhala. I exhala. Inhala a poc, eleva el cos. Du les teves cames cap endavant, trobant una postura asseguda. I comença a extendre la cama esquerra cap al costat i du el peu dret al teu davant. El pots dur més a prop teu o més lluny, depèn del que li vagi bé al teu genoll. I pots dur les teves mans a darrere dels malucs per trobar una mica més de llargada a la columna i una mica de sensació. O si ho vols, pots dur les teves mans al davant. Una cosa no és millor que l'altra. Inhala. I a l'exhalar queda't aquí, o si vols, ben a poc mantenint la columna ben estirada, flexiona una mica endavant. Potser els colzes arriben a terra, si tens blocs pots posar els colzes als teus blocs, o et pots mantenir amb la columna ben estirada. Respira. Una respiració més, inhala. I exhala. Inhala ben a poc, torna a allargar la columna, du els braços cap amunt. I exhala. Du la mà dreta al teu darrere, al darrere del maluc, prem la mà al terra i et pots quedar aquí o aixecar els malucs del terra, trobar una mica més d'espai, eleva la mirada i a l'exhalar a poc torna a baixar. Ara du la cama esquerra cap al centre, extén la cama dreta, mans a darrere dels malucs, elevant el cor a l'inhalar i a l'exhalar queda't o si ho vols plega't una mica endavant, explorant on vols dur les mans, les sensacions que hi trobes, la teva capacitat per estar present. I a l'inhalar, a poc, torna a una postura neutra, mà esquerra darrere del maluc esquerre, mà dreta cap al cel. Inhala, et pots quedar aquí, o si ho vols, prem la mà al terra i eleva els malucs, obrint una mica més, trobant més d'espai. Inhala i exhala, torna a baixar. Du les teves mans al darrere dels malucs, du els peus al terra, al teu davant, una mica més amples que els malucs, llavors mou els genolls d'un costat a l'altre. Observa com et sents, les sensacions físiques, el diàleg mental i l'energia. Una respiració més, inhala. I exhala. Atura't al centre. Troba una postura asseguda ben còmoda. Et pots asseure amb les cames creuades com estic fent jo. Si ho vols et pots asseure també als talons, com hem fet al principi. Però adona't aquí si pots centrar el pes entre els dos malucs, allargar la columna, relaxar les espatlles. I si vols pots mirar cap al terra o si vols pots tancar els ulls. Mantén les mans damunt dels genolls. I a l'inhalar, fes que els palmells de les mans mirin cap al cel. I a l'exhalar, gira els palmells de les mans cap al terra. Inhala, l'energia s'expandeix. Exhala, observant l'energia, deixant anar i contraient-se. Inhala, palmells cap amunt. Exhala, palmells cap avall. Una vegada més, inhala. I exhala. Siguis on siguis, dona't un moment per plantejar-te i per preguntar-te què necessito avui? Quina energia vull cultivar? Què és el que em cal i com puc crear-ho? Des d'aquí, tal com sóc, tal com em sento.
Inhala profundament. I exhala. Du una mà a l'abdomen i l'altra al cor. Dona't un moment per sentir el que sigui que pots sentir aquí i ara, sense censurar-te a tu mateixa o a tu mateix. I potser dona't un moment per dir en veu alta o per dins, gràcies, gràcies, gràcies per aquest nou dia, per aquesta nova possibilitat de ser tu, de viure com tu vols viure, de crear. Gràcies, gràcies, gràcies. Inhala. I exhala. Quan ho vulguis, pots tornar a obrir els ulls si és que els has tancat. I espero que hagis gaudit molt d'aquesta pràctica per donar-te energia i per ajudar-te a despertar-te. Ens veiem a la propera. Fins llavors, cuida't i a reveure.